es comunica que aquest dijous 5 d'octubre, dins de les jornades professionals de circ valencià que celebren a la Font, hi haurà un espectacle a la façana de la Casa de la Cultura, una sessió a les 12:30 i l'altra a les 5:30 de la vesprada. Espectacle de circ Cèl·lula de la companyia Subcielo. Es comunica que aquest dijous 5 d'octubre, dins de les jornades professionals de circ valencià que celebren a la Font, hi haurà un espectacle a la façana de la Casa de la Cultura, una sessió a les 12:30 i l'altra a les 5:30 de la vesprada. Espectacle de circ Cèl·lula de la companyia Subcielo.